Val, ha arribat el moment. Ja el que està fet, està fet. Ara sols falta mostrar-ho. Ens ha costat prou de preparar aquesta obra, però l'han fet amb estima, amb passió i amb el màxim coneixement que cada un pugui posar-li. Espero que disfruteu. I no res. En seguida veurem el resultat. Ara quan d'això, si això, podeu aplaudir i tot, ara després. Però a mi no. Així, Petra, que ha anat pel viatge a Hawaii, que oferta dormir tu? Oh, Marucha, ideal, fantàstic, aquell país és meravellós. Hauríeu d'anar-li una si tu. Petra, per favor, el teu més siga un vividor, no vol dir que ho siguem tots. Perdona, Ignasi, però el meu ador no és cap vividor. És que des que va morir el seu tio en Amèrica i em va deixar tota la seva fortuna, d'alguna manera hem d'aprovechar els dies. No trobes, Marucha? Crec que feu bé, Petra. Nosaltres també viatjaríem més, però els restaurants ens donen molta feina. I en aquests temps que corren això no es pot desaprofitar. Tens tota la raó. Adeu, anem a donar una volta. Adeu, col·legues, ens obrim una estona. Adeu, nois, no arribes molt tard, filla. I aquests dies, de què vas disfressat? Ai, si jo et contés. Conta, que ja saps que som molt discreta. Sí, això ja és tot. Doncs aquest és el Lolo, el nuvi de la Maripí. No sé què ha vist en ell, però ja saps que més val no portar-li la contrària. Algun dia s'adonarà que no fa per ella. Espera que aquest dia arribi pronte. Una nena tan fina com la Maripí i amb el seu nivell crec que s'hauria de repensar. I aquest nom, què vol dir? Significa manet, però en fi. Perquè no siga el que sigui, però fi, o és molt. Més val no fer cas i deixar-ho passar. Aquests dies la trobé molt alterada. Algun en deu de portar al cap. La mort de joventut és ser. Després ja et vas despertant. I ara, si em perdoneu, he de marxar. El Adolf i jo anem al teatre aquesta nit. Adeu, Marucha. Adeu, Ignasi. I no sigues tan agre, que ja va oblidar de mi fa temps. Dona records a la resta de la família, Marucha. Ja els diré que porta després allà. Ja era hora. No he conegut cap dona més pisada que aquesta. El que no t'ha agradat mai és que t'eixés per casar-se amb l'Adolfo. Però què dius? Gràcies a ell, ara tinc una família estupenda. I una dona de només normal. Només falta que la Maripí deixi d'anar amb aquestes companyies. Love is in the air, everywhere I look around. I hem vist que marxa la Petra. Aunque se hem jurat de les seves investigacions, que sí, germaneta. Ja tens raó, ja. Com va, no? Ja estudiem molt, us heu de fer més persones de profit. Nois, no siguin justos amb ella. No és una persona tan dolenta. Només una mica indiscreta. Calleta, cada persona és com és. La meva doneta sempre té raó. I jo, que som molt liberat, sento que cadascú fa el que li sembla amb la seva vida. Papà, mamà, família en general, us he de donar una notícia. Tranquil·la, Maripí, que ves molt alterada. Què li passa a la meva nieta? Vull ampliar els seus estudis a l'estranger? No exactament. Que has vist algun vestit que tinguessin que comprar?
Love is in the air. Everywhere I look around. Estan convidant a una festa d'alta societat? O millor encara, has conegut un xic del per a mi? Fred. I si ho parlarà la noia, feu el favor. Molt bona idea, àvia. Així ens assabentarem del nou caprici de la nena de casa. No és un caprici. Vull donar un nou enfocament a la meua vida. Molt bé, noia, així per la neta, encalletar i mullat i segarra. Digue, filla meua, el teu pare fa costat quan el necessitis. Doncs, ara que tots esteu disposats a fer-me costat, us he de comunicar que... Què? El Lolo i jo hem decidit casar-nos ben aviat. Casar-vos? Però si encara ets una nena. Amb aquell manda de nuvi que t'has buscat, sempre vestit de cuir negre que més sembla un escarabat, i amb aquelles cadenes penjant del coll. Si t'ha de mantenir ell... Calleta, que les coses han canviat i la teua neta es pot mantenir tota sola. I aquesta dona perquè ha de tenir sempre raó. Love is in the air. Everywhere I look around. Ai, l'amor, és un sentiment tan profund i inexplicable. I ha de ser molt ràpid o ens donarà temps a trobar el vestit ideal? No estaràs... Calla més d'una vegada. He dit que vull casar-me ben aviat i em casaré ben aviat. I no estic embarassada, si és el que més us preocupa. Ah, el Lolo pot anar vestit com vulgui. A mi m'agrada que vaig de negre i amb cadenes penjant pel coll. Filla, has de comprendre que encara que tu tingues un treball i no et falte de res, el Lolo no ha treballat mai, ni crec que estigui en les seues intencions el fer-ho. I jo no vull que la meva estimada filla comenci un matrimoni que no té cap futur. Love is in the air. Everywhere I look around. Ignasi, això no sap ningú. Si jo hagués anat a aquest ball fa uns quants anys, qui sap si ara no seria una gran mare envoltada de sis criatures meravelloses. Leonor, el turno de Manolo era del tot imposible. Recordad que se'n va anar en el mecànic. Ara no parlem de la Leonor, parlem de la Maripí i del seu nuvi. Gràcies, àvia. Jo estimo molt el Lolo i em penso casar amb ell. I si no voleu boda, ens anirem a viure junts demà mateix. Maripí, això sí que no. Calleta, tu no ets tan modern i respectuós amb els demés, doncs demostra-ho amb la teva neta. Perquè ha de tenir sempre raó. A quina hora d'arribar el Lolo, filla? Encara falten 2 hores, però segur que ve abans. És tan puntual. No cal que tingues pressa, Marusa, que aquest noi va prendre la mà de la nostra filla. Papà, havíem fet un tracte, no? Doncs no comencis. Love is in the air. Everywhere I look around. Mira, Maripí, que ets sempre de model. És preciós, tieta. No té res que pensar-li. Mira't, és una divinitat. Haurem d'anar pensant en la cerimònia en tots els altres preparatius. Aquestes cerimònies s'han d'organitzar a la perfecció, però primer hauríem de parlar amb el Lolo i els seus pares. I que ante diners, aquestes coses les hem de preparar la família de la núvia. A més, no crec que puguin permetre ningú luxe si ja fa 2 anys que el seu pare està a l'atur. Té raó la Liliana. No crec que ells tinguin molts medis per poder pagar la boda dels meus somnis. Hem d'organitzar un acte espectacular. Ja m'imagino amb un vestit de seda, la catedral plena de flors, tota la gent d'etiqueta, el banquet al club nàutic de la ciutat, un viatge al voltant del món i per últim la festa. Festa? Has dit festa? Ja ho estic veient.
escolta, noia, que la filla del rei ja va casar fa temps. Així estem parlant de la teua boda. Ignasi, que només és una vegada a la vida. Això ja ho tinc clar. Cunyadet, que et donen diner. El que jo no vull és muntar una cerimònia amb un noi que no té ni ofici ni benefici. Papà, ja hi tornem a ser. Vaig a arreglar-me que estan a punt d'arribar. Love is in the air. Everywhere I look around. Te acompanyaré. Jo em quedaré així i t'avisaré quan arribi. Mira, pare, quin és moqui més guai per a la boda. He d'estar imponent. No saps que pot arribar a llegar el germà de la núvia en un dia com aquest. Tu també. Tu sempre pensaste en el mateix. Tu també, fill. Això és una epidèmia. Que te de dolent, jo m'he triat un altre amb una camisa de seda natural que farà caure d'esquena. I jo aniré amb un vestit llarg. Ho he estat desitjant des de fa un munt de temps. Això sí que no m'ho esperava. Esteu organitzant-ho tot entre tots sense haver parlat amb el Lolo i els seus pares. Si la teua filla diu que es casa, es casa. I nosaltres hem d'estar a l'alçada, Maruja. És tan cabut com alguna d'aquesta família que jo conec molt bé. Vaig a buscar els canapés que segur que deuen estar a punt d'arribar. Canapés i tot? I segur que són ibèrics. Aquesta família s'ha trastornat. Liliana, corre, avisa a Maripí que vinga a la terrassa i després, de sobre, crec que ja estan així. Vas corrent. Maripí, vais allà i són així. Vais corrent. Però Lolo, què t'ha passat? I la teua jaqueta de cuir negre? I les cadenes? Qui són aquests dos tan pedofilats? I els teus pares? Tranquila, reina. Ara t'explicaré tot el problema. Molt bon vespre, senyor Moncha. Molt bon vespre, senyor Ignasi. Es presente al meu pare, Rodolfo Marcí Medina, comte de Palafanga, i a la meva mare, Adoració de Rasquera i Plastada. Encantada, jo sóc Maruja, la mare de Maripí. I aquest senyor que no pot parlar és el meu marit l'Ignasi. El pare és nostre, senyora. Vostès em perdonaran, però m'agradaria saber què està passant aquí. Lolo, quina broma és aquesta? Aquests són els teus pares de veritat? Això explica. I de pas, ens assabentarem tots. Jo crec que d'una fàcil explicació. Si em vull casar amb la seva filla, he de ser una mica més responsable i tenir una millor imatge per estar en consonància amb la Maripí. Vols dir que no t'has pegat cap cop al cap? Això és el que jo em pregunte. Es puc assegurar que estic assustada com tots vostès del camí de tu fill. Ja era hora que fessis fora una família amb una vida tan encantada per a mi. La veritat és que a nosaltres aquest canvi ja està bé, Ignasi. I tant! Però explica'm una cosa, Lolo. ¿Aquest canvi tan radical inclou buscar feina? ¿O pienses viure a costa de la meva filla? Papà, podria ser una mica més delicat? Deixa, Maripí. És normal que et preocupi pel teu futur. A més, us dic una explicació en realitat. M'ha convençut el meu pare. Et podries explicar una mica millor? No ho acabo d'entendre. Doncs m'ha dit que o canvio radicalment o que ja puc anar dient adeu a la meva herència. Herència? Quina herència? El teu pare no estava a l'atur des de fa 2 anys. Crec que ara em toca parlar a mi. Senyors i senyors, jo no he estat mai a l'atur ni penso estar-ho mentre el petroli continua sortint de la terra. Però han de comprendre que un fill únic, malcriat, encantat de tota classe de capricis, se li hauria de donar una lliçó. Així és que la seva mare i jo em van enviar a viure tots a la ciutat, perquè se n'adonara de que la vida no és tan fàcil com sembla. I he de reconèixer que les he passades magres. Gràcies als meus estudis musicals vaig trobar feina en el piano bar, on es van conèixer la Maripí i jo. Em podia acompanyar la feina de cambrer i la de cantant en eixe grup de rock. I tot per 4 euros mal comptats. Però ara ja sé quan dura pot arribar a ser la vida. I per això penso acabar la carrera. I arribat el dia, poder posar-me al capdavant de les empreses de mon pare, que un dia han de ser meves. Això em comença a interessar una mica més. Un canapé de formatge.
Love is in the air. Everywhere I look around. Uau, presenteu aquest rei tan ben plantat? Però que no és el Lolo? Que una retirada és veritat. Una retirada dius que no veieu que és ell. El que no sé és perquè ha decidit canviar de sobte la seva imatge. I aquestes persones tan distingides haurien de ser els seus pares. Escolta, xic, que ets el Lolo? Ens podries explicar què està passant? I la Marimpí? Saps on està? Sí, senyora Trinitat, sí, sóc el Lolo i el que està passant és que l'ha fet bona. Explica. El que passa és que li he ocultat a la Maripí part de la meva vida. Concretament, li he fet veure que els meus pares no tenien possibles i en realitat són els comtes de Palafranga, propietaris de diverses companyies petrolieres i tot ho fet perquè l'estime i... Home, haver vingut tu sol? Sí, ja coneixes la teua germana, si vinc jo tot sol segur que surto per una finestra. I a què s'ha fet enfadar la noia? Jo estaria de jo més orgullosa. Jo de bo, senyora Trinitat? Clar que sí, tot és fet perquè l'estimes. Això em coment... Ui! Això em tindrà d'explicar-li, però si no he anat corrent dient que ja no era cap vida meua. Jo sí un pot estar. Maripí! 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 Què? Que t'estime! Que m'estimes, però com? Visca la meva sang, visca tot l'or rombant, visca saber mirar, visca poder plorar, el més important, visca poder somiar, visca saber oblidar. No canviaria res per poder despertar i que m'estiguis mirant. No, no, no tinguis por. Desitjar-me més dolent. No cal que diguis res. Que t'adonyi ja ho faré. Jo ho sé. Més que la meva sang, més que poder saber. Llegar més enllà, doncs no m'importa gens. El que passi demà, si estic al meu davant, res no m'importarà. Perdona, moi solemne, jo no sé què dir. No cal que diguis res. Ara caldrà tornar a casa i aclarir-ho tot. Sí, serà millor que tornem. Així com quedem, hi haurà boda o no hi haurà boda? Love is in the air. Everywhere I look around. Mireu, per a si m'he desinteressat, serà millor que se preguntem a ell. Papà, mamà, senyora comtessa, senyor comte, el Lolo i jo ens ho hem parlat i ja està tot aclarit. Per tant, Ja podem tirar la data, no li sembla, senyor Conte? Estic d'acord amb vostè, Ina, sí, però ja em pot dir Rodolfo, ara que serem familiar. I nosaltres, Marucha, hem de fer molts preparatius per el gran dia. Tens tota la raó. Segur que les meves filles i la meva germana estan encantades de col·laborar. Per mi, està fet. Love is in the air. Everywhere I look around. i per mi també. Quanta gent hi ha així? Ja sabia jo que aquesta boda era important. Estic així perquè avui és el gran dia.
Ja fa 2 mesos que van celebrar un gran sopar a casa dels comtes de la Palafanga per presentar en societat a la Maripí i demanar formalment la seva mà. Aquesta gent ja se sap. Ho ha de fer tot de manera formal, oficial i ho ha de donar a conèixer a totes les seves amistats. Els nuvis van pensar que seria molt romàntic casar-se als jardins dels senyors de la sequera Remullat, tal com fan a les pel·lícules americanes. I la Maruja, com sempre, que li dius roig, doncs roig, que li dius verd, doncs verd. Així que tot ha semblat perfecte. Ah, jo sóc la Petra, l'amiga de la família. Sempre conten tot el que passa perquè saben que soc molt discreta i que no vaig contar tot per tot arreu. A mi no m'agrada criticar. Cadascú és molt lliure de fer el que li sembli. La boda començarà d'ací a... ara mateix. Perdona que em deixin, però no m'agradaria perdre la cerimònia. Ah, la celebramos en Jesús. I crec que és el seu primer casament. És jovenut i una mica estrany. I no sé si estarà a l'alçada. Adeu, ja continuarem parlant en un altre moment. Ens hem unit aquí per celebrar el bateig. La confirmació. Senyor rector, que van a casarse. Perdó, ens hem unit aquí per unir-se al matrimoni aquests 2 joves, Manuel Federico José Rodolfo García i Rasquero. Amb tots aquests m'he de casar? Aquest és tot el meu nom, tranquil·la. I Maria del Pilar de la Sequera Remullat. Heu vingut aquí per contraure el matrimoni, el cor i lliurement? Més o menys. Heu de respondre no. Heu de respondre no. Perdó, sí. Perdó, sí. Això no pot continuar. Això no pot continuar. Vull dir que jo... Quan dic que això no pot continuar, es referic a mi. Mai he volgut ser retor. Però es va criar un frenat de monjos, els quals em van fer creure que el millor per a mi seria el seminari i convertir-me en retor. Per a mi el que sempre m'ha agradat ha sigut ser cantant de rock. Ya desde el colegio tuve siempre que aguantar a alguien cerca mío para hacerme recordar todos mis deberes desde aquel mi rincón para imponerlos por la fuerza o la razón. Cuando el fin se venga abajo, Johnny, recuérdame.
again. Everywhere I run. I ara què fem? Pobres nuvis, pobres pares, pobres convidats, pobres germans. Això dic jo, pobres germans. Jo que havia estrenat aquest tratge per veure si lligaven alguna convidada i a més, el convida amb la gana que jo tinc. Tu sempre pensant en el mateix. Ai, Berta, quin desastre. Ara què fem? Tu com a alcaldessa no pots obligar que el rector celebre el casament? Tranquil·la, Marucha, tinc una idea millor. Això si els nuvis estan disposats. Conta'm, Berta, què has pensat? Jo, com a autoritat d'aquest poble, puc celebrar ara mateix una boda civil i fer que tot acabi com estava previst. Berta, faries això per mi? Clar, dona, ho faria per qualsevol ciutadà. Ara mateix vaig del cotxe, porta el codi civil i l'arreglem tot en uns 3 i no res. Què et sembla? Perfecte, moltíssimes gràcies, Berta. Vas tranquil·litzant el personal mentre tu vas al cotxe. Senyores i senyores, vull anunciar que tot continuarà tal com estava previst, amb l'única diferència de celebrar una boda civil en lloc d'una boda religiosa, la qual serà dirigida per la meva estimada amiga i honorable alcaldessa d'aquesta ciutat, na Berta Vilaplana i Subirats. Bon dia, poseu-vos en peu. Sigueu benvinguts i benvingudes. Som aquí perquè en Manuel Federico José Rodolfo Marsilla i Rasquera i la Maria del Pilar de la Sequera i Mullar desitgen contraure matrimoni. Primerament, us llegiré els articles del Codi Civil que regulen els drets i els deures dels contraents. Article 66. Els cònjuges són iguals en drets i deures. Article 67. Els cònjuges han de respectar-se i ajudar-se mútuament i actuar en interès de la família. Article 68. Els cònjuges estan obligats a viure junts, guardar-se fidelitat i socorrer-se mútuament. Hauran de compartir a més les responsabilitats domèstiques i la cura d'atenció descendents i descendents i altres persones dependents al càrrec seu. I ara, assabentats dels vostres drets i dels vostres deures, farem la part més emblemàtica d'aquesta cerimònia, que exposeu els vostres consentiments a contraure matrimoni. Si us plau, poseu-vos els drets. Manuel Federico José Rodolfo Marsilla i Rasquera consentiu contraure matrimoni amb Maria del Pilar de la Sequera i Mullar i efectivament ho feu en aquest acte d'acord amb els articles llegits al Codi Civil? Sí, i consent. Maria del Pilar de la Sequera i Mullar consentiu contraure matrimoni amb Manuel Federico José Rodolfo Marsilla i Rasquera i efectivament ho feu en aquest acte d'acord amb els articles llegits al Codi Civil? Sí, i consent. Ara els contraents s'intercanviaran els anells. Rep aquest anell en senyal de la meva estima i de la meva fidelitat. Rep aquest anell en senyal de la meva estima i de la meva fidelitat. Doncs en vista de la manifestació lliure i espontània que heu fet, per l'autoritat que m'està conferida legalment, quedeu units en el matrimoni. Moltes felicitats! Visca els nuvis!
Tornem a saludar que estan aplaudint més. Que nos bese la novia. Bueno, ara me toca parlar a mi, que estic tot el rato aguantant-me. Baixar un poquet, Àlex. Bueno, això ha sigut possible gràcies a l'esforç de les persones que vegeu ahí damunt i altres que no les vegeu, ¿vale? I també se mereixen el seu aplaudiment. Començant per el tècnic de so, i àudio i efectes especials, el senyor Àlex Alario. A la il·luminació ha estat Zaira Jimeno. Personal de sala, bueno, personal multiuso, perquè han fet de tot un poc, han fet de sala i d'actrius també. Alba Pérez. Elena, estàs per ahí? Elena, estàs per ahí? Tramoyistes, o sigui, gent que posa i lleva i arreplega i torna a posar les coses que n'hi ha per ahí per l'escenari, han sigut Andrea Joana Páez, Judit Hernández i Nayara Alonso. Em falta Carla Vargas, que avui tenia una actuació individual, o sigui, una audició i era inexcusable i no puc vindre, però també li podem fer un aplaudiment. A ser mestre de València també he comès una errada, que no se diuen guardaespatlles, es diuen escortes, i són Aarón Cabello i Rubén Mendivi. Jo personalment, perquè no se podia presentar, però m'agrada més esta alcaldessa que el que mos ha tocat. És més guapa, sobretot. Vale, Sara Martí. El retor reconvertit a rocker, Dani Lara. Adoració i Rodolfo, els pares del Lolo, són Lorena Díaz i Sergio Pedraza. La amiga de la família, discreta com no n'hi hagi un altre per ahí, Sandra Gámez. El germà que sempre està pensant en els demés que no tinguen res al plat, és Cristian. La germana és superestupenda, Paula. La tieta somiadora és Estela Navarro. I els dos iaios són Cayeta i Trinitat, que són Guillermo Terrán i Julia Soto. Els pares de la criatura, Ignasi Marucha, Adrià Martínez i Seira Bonilla. I la parella de protagonistes, el Lolo, la Maripí, Laura Picazo i Ana Lángea. I també li vull donar, ja que està present, si no li ho hauré dit un altre dia, vull que agrair a Enrique les facilitats que ha posat, perquè jo no he demanat permís per fer això. No he demanat permís. Es que estos no están en el papel y me agradaría
Salva se n'ha anat, no? També li vull donar les gràcies a Lola, que és la dona de Salva. I a Salva, perquè sense ninguna condició va dir tranquil, que jo a les 5:30 estic així, i ha estat, a les 6:15 però ha estat. I bueno, i per últim, gràcies a vosaltres per haver confiat en mi estos 2 anys. I ja està! Bueno, i a vosaltres per haver vengut, gràcies també. Escolteu, ara aprofitem i us dic que demà tenim a l'Hort de Trenor miedo me das. A veure, tenim a l'Hort de Trenor demà una... Però se lo van a contar. Toni, jo no he anat a buscar-la, jo no sé. I sin dutxar. Va, a veure, demà a l'Hort de Trenor tenim... Perdó. Vale. El dijous, a l'Hort de Trenor, tenim un soparet organitzat per la Gavella, que és la societat cultural que promociona la llengua i tal, la llengua i la cultura en general, perquè té llibres de cuina editats i tot. Bueno, el cas és que no representarem tota l'obra perquè... no n'hi ha temps material, però sí que farem els 3 números musicals que estan en valencià, que és el de Més que la meua sang, el de Vine a la festa i Recordeu-me l'altre, i el de Cop de Rock, l'últim que hem fet, en l'Hort de Trenor, i la cosa és molt fàcil. Els nanos han d'estar a les 7 allí, us porteu sopar, la beguda se pot comprar allí, és un dia que si no heu estat mai, és un dia per a passar-ho molt bé, perquè és un lloc que encara que faci calor allí s'està molt fresquet, els nanos ho passen molt bé, vosaltres vos agradarà i voldreu repetir l'any que ve, val? Demà és la graduació, ara sí, no? Ho he dit bé ara? Vale. I demà de matí farem una representació, vale? Ja us explicaré el canvi que n'hi ha, però farem una demà de matí i no res, jo per la meva banda segur que me dice algo, segur que he dit alguna cosa que no tocava, però ja me conecto. El jueves a l'Hort de Trenor, pues da igual, informal, no, com ja no és la... ¿Vale? Aneu un poquet arregladets, però tampoc falta que vagin... Sí, més o menys. No començaran, ells no començaran a les 7, però no, tampoc me vingueu a les 8:15. ¿Vale? Ja sabeu. Portarem... Mira, acaba de dir que he donat les gràcies per tu, lo que passa que no estaves. Jo també te vull. Jo, per la meva banda, dir-los que... Ja us ho diré. Bueno, dir-los que... N'hi ha vegades que m'enfada molt. Sí? Però també n'hi ha vegades que m'heu fet enfadar. No anem a contar-ho tot, no vamos a sacar nuestra posición, ¿vale? Però que jo soc així, a mi me va la marxa i estic molt content de l'esforç que heu fet i de com vos ha quedat al final, que vosaltres heu d'estar contents perquè no s'escoltava ni una mosca i a banda de que fóreu els fills i tal, pues és que jo m'estava partint de la risa, o sea que ese era l'objectiu, passar un rato bé i que se quede ahí, ¿vale? Ja no m'enrotllo més.
aprofitant que estem pràcticament tots, falta alguns pares perquè no hi ha alguns xiquets, per lo que ha dit Quique, pues que volem fer-te un regalet i donar-te les gràcies. O plane o no se n'aneu, no? Pues torno a donar les gràcies i dir-vos que jo treballe, me deurien de pagar menys, crec, perquè me va la marxa. Això pareix Camelot, Queremos otro comartice. Estás de director, No, pero no me miro de director, no. Es chulísima, siempre me han agradado, no sé cómo, pero siempre me han Para lo del proyecto. Ja m'estranyava a mi que Carles no m'ha dit ficar ninguna pega, tu. Carles, tu tranquil, no te dic jo que vindré, tu confia en mi que jo vinc. I estaves con chaval, bandido. Diu, mamá, diu, ¿tú aguantas mucho sin respirar? Digo, me respirando aguanto más. Es contado de una otra manera, pero no. ¿El tapón menudez estaba encargado? Está en el despacho. No, tu parte. Pues que creo que va a echar bike porque la feria está...